Durant un mes, la Font Màgica de Montjuïc no llançarà aigua ni tampoc es faran els seus espectacles de llum i música. I és que es troba en plenes tasques de manteniment, una actuació que es fa un cop l'any per tal de fer-ne una neteja a fons i realitzar les reparacions o ajustos que siguin necessaris. La reparació de vàlvules, el manteniment de vàlvules, que requereixen que no hi hagi aigua a la font per poder-los treure i desmuntar, si no ens inundaríem. I també totes aquelles tasques d'inspecció de tot el que són els brolladors, la revisió de juntes, el pintat, totes aquestes tasques, perquè durant l'any també es realitzen tasques de manteniment, però són aquelles que es poden realitzar amb la font omplerta. Durant l'aturada de l'activitat de la font també s'aprofita per fer millores tècniques, la principal de les quals serà la del sistema de sonorització. El d'il·luminació, en canvi, és el mateix des que es va construir el 1929. Una de les característiques d'aquesta font és que s'intenta mantenir la tecnologia del 29. Llavors, la llum que es fa, que surt de la font, és dels seus orígens, del 29, mitjançant uns prismes i amb uns focus que amb la seva combinació va fent les diferents possibilitats dels colors que donen els espectacles. Intentem cada any anar invertint en la font per tal que tots els elements hi funcioni correctament. També es duran a terme millores tècniques a les cascades de l'Eix, a les quals s'incorporaran llums LED, que consumeixen menys i permetran donar-hi color. De la mateixa manera, també es netegen i reparen les fonts de l'Avinguda Maria Cristina. Aquestes tasques es realitzaran fins al dia 6 de febrer. A partir de llavors, la Font Màgica tornarà a brollar i es reprendran els espectacles que cada any deixen bocabadats 2,5 milions de visitants.